I aquí estem, divendres, els divendres, ja tanquem la paradeta, preparats per que arribi el cap de setmana i, escolteu, no sé si ho veieu, clar, és que, baixa la música, és que estem, los que ara estiguem mirant l'Instagram d'Amposta Ràdio o el YouTube, veureu la imatge, no? Els que esteu a la ràdio esteu fent el que teniu que fer quan sentiu la ràdio, escoltar-la. Però podeu observar la faena d'un mestre, ara mateix. Mireu-lo. Lo veieu, no? O el sentiu. Després diuen que no ens fotéssim massa, que no ens riguéssim massa. Però mireu. Divendres, eh? Si fos un dissabte, no, però és divendres. Ara jo, com se desperta un repitenc del seu somni? No. Sí, ja sé com despertar-lo. Ei, festa! ¿Cuándo? Venga, va, que empiece! Com està això? Així. M'obri que està la camisa. Falta un botó aquí. Molt bé. Què tal? No tinc president o no tinc president? És que em vaig a dormir en la sessió d'investidura. Te vas a dormir, però no era per dormir-se, perquè déu-n'hi-do. He tenido pesadillas. M'ha sortit Freddy Krueger en la cara de Pedro Sánchez. Una cosa terrible. Ja tenim de tot. Pedro Sánchez... Ja tenim sarau. Ja el tenim muntat tot. Ja, però de fet és que tots, crec que dels que estan allí, dels que sortien a parlar, crec que no se salva ningú de les gilipollades. Jo crec que ser molt generosos, tampoc. No. I que si intenten fer gràcia, intenten ser més cultos, i intenten buscar l'aplaudiment de la seva bancada, i dona igual la ximperia que estiguin dient, jo crec que el sou està molt mal... Està molt massa ben pagat, allò, eh? Correcte. De fet, ens haurien de deure diners. Després, tot el que va passar, perquè tothom intenti desxifrar el que diu los llavis de la Ayuso, que va dir perfectament que quiero saber cómo se va a Calcuta. Què és el que va dir la Ayuso? A Calcuta? Ah, tu no ho saps, tot? No ho sé res. M'he quedat dormir. Pues que Pedro Sánchez la va mencionar i ella estava al palco... I sí. Les càmeres la van agafar i va dir això amb els llavis. Ah, no, això és... I la gent està intentant desxifrar el que deia, perquè no se sent. Suposo que ell li va dir... Mi hijo está en Calcuta. Mi hijo está en Calcuta. Mi hijo está en Calcuta. No anava desencaminada, no. No. Pues que de tot, se parli més d'aquestes coses, també diu molt. Bueno, i ells hi compten, pues, això és el país que tenim. Sí, gràcies, sí. Per participar. Molt bé. I va, anem a parlar de cine, que al final és l'únic que encara ens queda. Per és l'únic fictici que pareix real, no? Que ho estirem millor. Parlem de cinema gràcies a Unión Cines Ciudad d'Amposta, va. Perquè Unión Cines Ciudad d'Amposta és l'únic cinema de les Terres de l'Ebre equipat amb 11 sales. Què vol dir això? Que se projecten 11 pel·lícules diferents cada setmana vingudes de qualsevol racó del món, sobretot de Hollywood. Pel·lícules per anar acompanyat amb l'amic, l'amiga, la família, tot sol, amb l'enemic també, si vols, o amb la persona que t'acabes de divorciar. Dona igual, qualsevol cosa és una excusa perfecta per anar a Unión Cines Ciudad d'Amposta, que t'oferirà un ambigú que et donaran les millors palometes dolces, salades, Coca-Cola... Ai, he dit una marca que no em paguen. Dona igual, venga, ja ho he dit. I moltes coses més. A Unión Cines Ciutat d'Amposta, el cinema aquí, al voltant del cantó. I anem a parlar de cinema. Posau, Albert, fes, és que jo és divendres, és que no sé si passa tu, però jo ja... Sí, ja passant de tot, Jo ja sí, ja cansat, ja és divendres, jo ja arribo molt... Com està, jo crec que és ideal avui parlar de fracassos. Fracassos, perquè hem fracassat tots, no? Ara, aquesta és la setmana del fracàs. Aquí, realment, està el manemango muntat, ja, a nivell mundial, ja no? Ah. Ja no Espanya. És que està el desastre tot, es veu que s'està aquí mastegant una que quan pete, o sigui, no tindrem món d'amagar-nos, sí. I ara no riem, però jo crec que serà grossa, en algun moment, quan cantarem això. Que tu, avui és un dia perfecte per parlar dels 10 fracassos més grans de la història del cine, però atenció, actualitzats. Vale. És a dir,
portant la taquilla, els diners d'avui, sí. I lo que seria l'equivalent a lo que porten o haurien perdut en milions en taquilla aquestes pel·lícules. Vale, parlarem d'això, però és que ara m'acaben de passar el vídeo de Rosalía i el seu ex cantant una cançó per a la Ràpita. Va, no. Sí, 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 sí. Va, és que Rosalía ha cantat una cançó de la Ràpita. Com que Rosalía ha cantat una cançó de la Ràpita? Sí, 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 sí. Vaig a ficar-la, a veure si la pots escoltar, eh? Ja sé que m'han partit un cabell en sabates i que la Ràpita té notes en cables. Que de delta brenes en les dos centrumes perquè del delta a delta som. No sento res, no sento res. Bueno, ja t'ho passaré, Bueno, de fet, ara mateix ja ho tens tu, perquè ho puguis escoltar. És la intel·ligència artificial. Un rapidenc s'han fet una cançó on ara mateix estan cantant "I ara pa colmo eres alcalde", "Dime Chapo, este pueblo cuánto vale, llega el Chapo y te compra toda la calle". No l'has sentit? La intel·ligència artificial ha agafat la veu de Rosalía i d'aquest i han fet una cançó sobre la Ràpita. T'ho dic no perquè, sé. Perquè tu et repitent, a mi ho has fet tu. No. No, estic mirant el que m'has enviat. No, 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 deixem-ho, estem fent ràdio. M'estàs tallant el rotllo, ara. I m'estàs explicant... Estic fent temps, que és el que se m'havia demanat. Si estem tots preparats, tenim el guió a punt de caramel. Ja. Vinga, va, fora, jo volia a veure si ho escoltes, no ho has pogut escoltar. No ho he pogut escoltar. No t'has volgut esforçar, tampoc, a escoltar-ho. Ha sentit Rosalía i les teves orelles... No, perquè no m'arriba la senyal de la música, de veritat. No, ja. Però que ha sigut Rosalía i se t'ha tancat les orelles. I altres coses, també. Vinga, ara fora, ja ho sentiràs i després ja m'ho diràs. En la següent setmana m'ho diràs. Ja ho escoltaré, sí, tu envia'm l'enllaç. Ja està, ja el tens enviat. Gràcies, i després ja m'ho miro. Ja. Vinga, anem a parlar... Ho he d'escoltar, també? Després ho escoltes. Vale. Que és una paròdia, si és rapidenc, a tu t'agradarà. Els rapidencs vos agraden aquestes coses. Vos agraden, bueno, no? Bueno, no sé. Sí. Us agrada la festa i la... I aquestes coses, no? I aquestes coses. Vinga, va, que m'estic fent amics. Bueno, va, estàs fatal, eh? Estic fatal. Anem a parlar de cinema, va. Anem a parlar de cinema. Portem 10 minuts i no hem parlat res de cine. Tot patrocinat? Ja ho he dit, això, també, de Unión Cines Ciutat Amposta. Jo estic de Rosalía, ja... No estàs aquí. No, m'has fora de joc. Desperta't. Com marcar el minut 1, que et marquen en el minut 1 i ja no tens... Ja no reacciones. No reacciones. Vinga, va, què tenim? Bueno, va. Mira, si hem de fer cas dels gastos de producció més els gastos de promoció de les pel·lícules, tenim un top 10 de pel·lícules que han fracassat al llarg de la història del cinema. Evidentment, la majoria seran modernes o més recents, per dir-ho així. Perquè no se perdona. Realment s'han anat deixant los dineros en molts moments. Tot i que, mira, comencem el top 10 amb una pel·lícula de l'any 64. 1964. Atana de 64 del segle passat, que es diu ràpid, eh? El segle passat, tio. Però bueno, estem parlant de la caïda... Ui, que lento, que lento t'estic veient avui, eh? Per què? Te veig lento. Se't nota les ulleres de son. No, se te noten els testicles, com te pese, també. No, però més a part. Que és divendres. Bueno, va, lo que anàvem, la caïda de l'Imperio Romano. Tu has vist la pel·lícula de la caïda de l'Imperio Romano? El Batisterio Romano. Este. Sí, hòstia, que grande aquell home. Com si diu, no, és una dona. No, són les germanes de Rivas. Què me vas a contar de lo bello que és un Batisterio Romano? Escolta'm, que tenim que dir-ho. No em facis anar més lento del que jo ja vaig. Diga, va, la caïda de l'Imperio Romano ja, sí, en el seu títol, ja portava implícit
certa profecia. No només va ser la caïda de l'imperi romà, sinó que va ser la caïda pràcticament de la productora, que ja no és, li feia falta això a Hollywood després de fiascos sonadíssims com Cleopatra o Rebellion a Bordo, la versió de Marlon Brando, d'acord? I que és veritat que sempre s'han dut la mala premsa, la pel·lícula de Cleopatra. Cleopatra sempre ha sigut mencionada com el gran fracàs de Hollywood. Efectivament, doncs no. En termes realment econòmics, el gran fracàs i el més gran fracàs del cinema clàssic va ser l'any 64 amb aquesta caïda, la caïda de l'imperi romà. Una pel·lícula que, per altra banda, jo he vist diverses vegades i, bueno, està xula. Vull dir, no? Bueno, però una cosa és que estigui xula, és que estem dient de fracassos econòmics, no que siguin dolentes. Sí, vull recordar que a vegades aquell any el públic pues, no li venia de ganes veure aquell tipus de pel·lícules, o potser la pel·lícula se van gastar molts més diners a coses i no van aspirar a poder... Però el pressupost en aquell temps va ser de 18 milions i mig de... només amb el gas de la despesa de producció, els de promoció són desconeguts, però les pèrdues comptabilitzades llavors van ser de 16 milions de dòlars. Però és que ajustat avui estem parlant de 167 milions de dòlars. Una pèrdua de 167, amb 167 milions de dòlars pots gravar almenys un curtmetratge d'Eduardo Casanova. Vull dir, és una cosa tremenda, això. Cuidao, ei! Un dia t'hi porta Eduardo Casanova aquí a Amposta Ràdio. Dentellada. Eh? Sí, tráelo. Sí. Li diré quatre coses. Em van dir que és molt simpàtic. Ja te'l ficaré cara a cara, que parles cara a cara. I menjador. No. Eh? Sí. Vinga, va. Vinga, quin va ser el fracàs número 9, segons el rànquing? Ens n'anem fins al 2004, una pel·lícula que la veritat és bastant lamentable, és una pel·lícula molt fluixa. Disney és qui va tindre que pagar el pato en aquest cas. Estem parlant de El Álamo, la llegenda. Ui, ni me sona. Sí, és un remake de la pel·lícula de John Wayne, que tampoc és un gran pel·lícula, ni més o menys. És la primera pel·lícula que va dirigir John Wayne. Sí. No sé si va ser l'única, però va ser una de les poques que va dirigir i sense cap mena de dubte va ser la primera. I bueno, ahir va més o menys sortir-se'n. I això va ser un remake que es va fer el 2004 amb Dennis Quaid i uns quants més. El Patrick Wilson i Bill Bob Norton. Exacte, la pel·lícula és mala. Dennis molt White. Mala. Molt mala. I a part, doncs, explica una història que a ningú li interessa, que és la de l'Àlamo, la veritat. Té un significat entre els americans i mexicans molt potent històricament per a ells, però que fora dels Estats Units pues, ens importa tres pitos, i si no surt John Wayne pues, encara més. I per tant estem parlant d'una pel·lícula que a dia d'avui porta també 167 milions ajustats al canvi d'avui de pèrdues. En el seu moment van ser 132, bueno, han pujat 35 milions més les pèrdues comptabilitzades amb els diners d'avui. És una pel·lícula molt fluixa, de veritat. Bueno, ja. A Filmafinity estic veient que l'han suspès en un 4,8. No es mereix res més. És una pel·lícula tremendament avorrida. I dolenta, i és el que diem. Parla d'uns fets que clar, històricament ens agafen molt lluny, i el problema de la pel·lícula és que donen pressuposades moltíssimes qüestions històriques que entenc que un escolar, per dir-ho així, d'institut, per dir-ho així, d'Estats Units, les ha pogut estudiar, però que a nosaltres ni ens van ni ens venen. És com si nosaltres anéssim a portar la història dels reis catòlics als Estats Units, deixant ja per sobreentès 10.000 coses abans, no? I ja posem ahí els personatges barallant-se per no saps ben bé què, ni on surt, ni d'on deixa d'anar, no? I la pel·lícula no va triomfar, no la va anar a veure ningú. Efectivament, i la veritat és que se ho mereixia. En aquest cas, se ho mereixia. Molt bé, però hi ha noms, bons. Estava Dennis Quaid, també. Que sí, és una pel·lícula. Són 3 hores el seu muntatge inicial. Les van reduir aquests 180 minuts a 137 i res, males crítiques des del començament i desinterès absolut del públic que d'un pressupost de 145 milions només van recollir 25 milions en taquilla. Fes números.
fracàs total i absolut. La número 8, quina va ser la número 8? Número 8, doncs mira, parlem de, després de la trilogia Matrix, els Wachowski, els germans Wachowski, ara germanes, si no recordo malament. Sí, les dues són germanes, ara. Doncs semblaven que anaven a menjar-se el món total i absolutament. La seva següent pel·lícula com a directors va ser una espectacular, o havia de ser una espectacular adaptació del popular manga japonès Meteoro, d'acord? Però aquesta vegada van tocar llavors. D'un pressupost de 200 milions van només aconseguir una recaptació de 93 milions. Clar, aquí el problema, 93 milions en recaptació no és cap desastre segons de quina pel·lícula parlem, però una que ja s'ha gastat 200 abans de començar, doncs ja, sí. Costa. A dia d'avui estem parlant d'unes pèrdues de 170 milions de dòlars. És Speed Racer, ella, aquí. Speed Racer, sí. 2008, la pel·lícula que va acabar amb la carrera dels Wachowski. Sí, perquè no té res amb Matrix. Sobrevaloradíssima i absolutament absurda. És a dir, els Wachowski van encertar en Matrix i s'acabó. Perquè és que la resta de trilogia de Matrix és per tirar-ho a la basura directament. No, no hi ha més. Jo, el Speed Racer és una adaptació, però inclús intentant fer com els dibuixos animats, però en carn i ossos, i era sí, com una cosa que no... una cosa estranya. Que no s'entenia, sí. Dic, però és que dic, per fer el que esteu fent, millor el que ja està fet, no? No s'entenia. I clar, sí que tenen una maestria a l'hora d'utilitzar la càmera i d'intentar inventar, però a lo millor és preguntar, i cal o fa falta fer-ho? Que és el que potser no se li ha preguntat molt als Wachowski últimament. Esta és una. Si tanta parafernàlia informàtica és necessària. I sobretot quan al final la història queda reduïda a la nada, no? I tot és una apariència molt desorbitant amb uns diàlegs delirants. Delirants els dibuixos. No parlo inclús de Matrix. O sigui, aparentment profuns quan són pura... Bueno, brossa reciclada de filosofia barata de mercadillo de 3 al 4. Ole que ole. Anem ole. Amb el número 7, va. Anem amb el número 7, sí. Anem amb el número 7. Una altra pel·lícula. Ojo que tu ja saps que... Cuidao, Disney compta sempre amb molts d'èxits i és la productora número 1 mundial ja de fa anys, des de que es va fer Marvel i en tot, i en Star Wars encara més, tot el que vulgueu, però també té en les seves vitrines fracassos rotuns, i estem parlant al 2002 del Planeta del Tesoro. Una pel·lícula que va necessitar, atenció, 17 anys per aconseguir realitzar-se. Sí. Una pel·lícula que va costar 180 milions, una pel·lícula d'animació, de dibuixos animats, amb un pressupost de 180 milions. Que no és animació en 3D, és animació convencional, digital, sí. Completament, exacte. I és la pel·lícula, diguem-ho així, culpable de que Disney deixés de fer animació clàssica. Juntament amb la pel·lícula de Zafarrancho en el Rancho, que és una mala pel·lícula, a mi no em va agradar gens quan la vaig anar a veure al cine, i la pel·lícula aquesta del Planeta del Tesoro se va enxufar com a la gran pel·lícula, mentre Zafarrancho en el Rancho era com l'estrena Disney d'aquell any de sèrie B, per dir-ho així. Les dues van fracassar tant en la Lliga A com en la Lliga B i va fer que Disney deixés de produir pel·lícules d'animació clàssica des de llavors, fins que John Lasseter va recuperar amb Tiana i el Sapo una miqueta aquest estil i una miqueta l'èxit, que després es va refrendar doncs, amb Frozen, sí. No? I coses així. Però el Planeta del Tesoro, a dia d'avui, porta unes pèrdues ajustades de 172 milions de dòlars. Déu-n'hi-do. No l'he vist, però té com una pinta com... És una bastant mediocre, eh? No l'he vist, però sí que me'n recordo que havia ja l'època en el que van fer la d'Atlantis, l'Imperio, i tot, era d'aquest estil també que feien, no? Es va posar així una miqueta de moda això, però cap va donar a la diada, realment. No sé quina moda... No acabo d'entendre quina moda van voler encetar, perquè no va ser moda mai. L'antecessora va ser Atlantis i no va triomfar molt. I no va triomfar, tampoc, no. Sí. Va ser com una parada, però diguem que va ser un fracàs,
pues, relatiu. És a dir, potser esperàvem més i no va treure els números que tenia que treure, però aquesta ja directament ja va donar pèrdues. És a dir, la cosa no assenyalava bé. Vinga, anem amb el següent, amb el número 6. I seguim d'animació en animació, ens anem fins al 2001 amb la pel·lícula Final Fantasy, La Fuerza Interior. Una pel·lícula, ara sí, d'animació 3D fotorealista, sí, 4 anys de producció. Sandra Bullock, Ben Affleck, crec que utilitzava. I encara que el resultat és, en el seu moment, a nivell visual, va ser impressionant, la gent pues, no va acudir al cine a veure-ho. I els fans del videojoc es van enfadar molt. Molt el tràiler, Jordi, i la sensació era una mica el que has dit tu abans. Per què? O sigui, per què vull tindre en animació tan realista algo que ja tinc en personatges reals. És a dir, al final... No, és que el fotut és que no està basat per res amb el videojoc original. Sí, bueno, això també. Sí, perquè el videojoc original és un món de fantasia a lo Juego de Tronos i manga, i això era futurista, amb una espècie d'Alien o de Blade Runner, tot agafat, i no, no tenia... Una mescla de tot. Res, xico, 175 milions de pèrdues després d'haver costat 167 milions. O sigui, ja supera inclús les pèrdues al propi pressupost de la pel·lícula. O sigui, és una absoluta animalada el que van perdre amb Final Fantasy. I encara estem a la sisena posició. Anem a la cinquena, va. Anem a la cinquena. Aquesta sí que és un clàssic en tot llistat de pel·lícules fracassades. Va acabar, podem dir, amb la carrera... Sí, podem dir tranquil·lament, perquè la història ja ha parlat. Amb la carrera cinematogràfica de Gina Davis... Estem parlant, evidentment, de la pel·lícula de l'any 95, La isla de les cabezas cortades, una pel·lícula de pirates amb 115 milions de pressupost i que només va aconseguir una recaptació mundial de 10 milions. Però és que això significa que les pèrdues a dia d'avui són de 202 milions de dòlars. Va ser un superfracàs, inclús crec que la productora va desaparèixer també. Sí, se'n van anar tots a la bancarrota. O sigui, va ser... Un desastre, però és que la productora ja estava arruïnada abans de començar el rodatge, però com els inversors estrangers ja havien posat els diners, no els hi va quedar més remei que filmar-la. I per tant va ser una hecatombe absoluta. Jo recordo haver-la vist... No la recordo tan dolenta, potser la miro ara i terrible, no? Però l'any 95, almenys quan la vaig mirar, la vaig trobar una pel·lículeta, pues, distreteta, tampoc res de la tradició. No és res. Però bueno, va ser un fracàs. Era Gina Davis amb el seu marit, que era el director, crec, el Harlin, el de Jungla de Cristal 2. Exacte. Que ell sí se'n va poder refer una miqueta, malgrat tot aquest fracàs, perquè després ha fet pues, Deep Blue Sea, i ha fet cosetes pues, més o menys gracioses. És un director doncs, que, bueno, té un resultón. Sentit del ritme. Resultón, exacte. A mi no em desagrada René Harlin. Anem amb el número 4. Número 4. Va, Antonio Banderas col·loca la seva bandera el 1999 i després d'un pressupost de 160 milions aconsegueix unes pèrdues ajustades de 203 milions de dòlars a nivell mundial després de gravar una altra pel·lícula que jo sí recomanaria, que és El Guerrero número 13. Ah, mira, amb el director de Jungla de Cristal 1, que abans parlàvem amb el de Jungla de Cristal 2. Exacte, aquesta sí que va quedar, va deixar la pel·lícula Jock McTiernan. Crec que és l'última de Jock McTiernan, a més. Va ser el final de la carrera de Jock McTiernan. No, però perquè van a presó. Sí, no, però aquesta pel·lícula també va ser a nivell artístic, va acabar molt amb la confiança en ell, no? Sí. La capacitat... Crec que ell no la va ni acabar de dirigir, si no m'equivoco. Va començar a dirigir-la... Va haver problemes de producció, Sí. Llavors, no la va acabar John McTiernan, la va tindre que acabar Michael Crichton, que és, us recordo, l'escriptor de molts guions. I director. Ells Parque Juràssico. I director de Westworld. Però també és director, efectivament, de Westworld. I és l'autor de la novel·la de la pel·lícula. Efectivament. Bueno, la veritat és que el pressupost se'ls va anar de mans. Aquests 160 milions de pressupost, és veritat que mires la pel·lícula i no els veus massa per cap banda, amb la qual no se sap massa ben bé què va passar ahir, però que les pèrdues són a dia d'avui de 203 milions de dòlars és un fet. Guerrero número 13, una pel·lícula que sense ser res de l'altre dijous...
la defenso com a una pel·lícula digna d'aventures per passar una tarda i interessant en molts aspectes, vale? Molt bé. Anem ja al top 3. Anem a veure qui són les 3 pel·lícules maleïdes, les 3 pel·lícules que han suposat més desgràcia per a les productores i els inversors que van creure en elles. Anem al número 3. Quina és? Número 3 és un clàssic en els darrers anys. És una pel·lícula que va fotre contra les cordes a la pròpia Disney en un moment donat. Estem parlant de John Carter, 2012. La Disney no se salva, este top 10. Està... La Disney està copant d'aquest top 10 molts llocs. Però això t'indica que bueno, en moltes altres vegades l'han encertat a lo bèstia, també, no? Per a poder justificar aquestes pèrdues, perquè John Carter va costar, Jordi, en el seu moment, 350 milions de dòlars. La recaptació mundial no va estar gens malament, realment. Van ser 282 milions de dòlars. Que és una bona taquilla per una pel·lícula. D'acord? Uh-huh. El que passa és que amb 350 milions de gastos només començar, a dia d'avui, és la tercera pel·lícula més fracàs econòmic de la història del cine, perquè les pèrdues ajustades al canvi d'avui són de 208 milions de dòlars. Una absoluta barbaritat. Jo és una pel·lícula, sempre dic el mateix, és una pel·lícula que a mon padrí li encanta, l'ha vist mil vegades, i jo l'he vist una... És normaleta, és un Star Wars. Prou, no, és com un Star Wars. Entre un Star Wars i una Alicia en el País de les Meravilles, les dues coses així barrejades. Sí, però sense... Vaja, sí, ja està. No li vaig trobar ni xitxa ni limona. Me va deixar molt fred, la pel·lícula. Vale. Molt bé. Número 2. Evidentment, en algun moment tenia que hi hauria algo de superherois, i aquí està el nostre estimadíssim, Ryan Reynolds. Sí. I la seva linterna verde, Green Lantern. Oh, aquesta. Jo torno a dir, no em sembla la pitjor de DC ni de bon tros. Però és veritat que aquests 325 milions de dòlars que va costar avui s'han convertit, a dia d'avui, en 218 milions de pèrdues. Un total i absolut desastre econòmic que hagués pogut carregar-se la carrera tranquil·lament de Ryan Reynolds, i en canvi el tio se va saber reinventar, i es va saber reinventar, el qual té més mèrit, dins del propi cinema de superherois, fent de Deadpool, amb el qual ens hem divertit i ens ho hem passat pipa. Sí, bueno, Ryan Reynolds ha sortit de tot, eh? I, bueno, però molts dels que has dit s'han sabut sortir. Menys Gina Davis, la majoria s'han sortit. Sí. I anem ja amb la número 1, la pel·lícula més fracassada de la història. Doncs mira, generalment, històricament, sempre s'ha dit que si La Puerta del Cielo, de Michael Cimino, és la pel·lícula més fracàs. De fet, no està ni entre les 10, en aquest sentit, tot i que en aquell moment, a principis dels 80, es va carregar la productora completament i la seva pròpia carrera com a director. De fet, és una història en si mateixa, aquesta Puerta del Cielo, i la història de Michael Cimino és una història en si mateixa, per a un altre dia, si vols, perquè el tio estava bastant volat i bastant anat de la bola, en aquest sentit, respecte a la seva feina de director. Però no és aquesta la pel·lícula, ni Cleopatra, ni La Isla de les Cabezas Cortadas, ni la que es diuen sempre. És una pel·lícula que no se sol nombrar, perquè no sol apareix en els rànquings, i en canvi és la que té les pèrdues més clares de tota la història del cinema. Estem parlant de Matthew McConaughey i Penélope Cruz i el desastre que va suposar el 2005, que es va gravar aquí, que la pel·lícula Sàhara. Sàhara, que es va gravar aquí, eh? Sàhara, o Sàhara. Dile, a Segeré, a Seregé, de More Jade. 241 milions de pressupost. A dia d'avui, 227 milions de pèrdues en dòlars. Va acabar pràcticament amb la... Bueno, va acabar amb quasi pràcticament amb la carrera de Matthew McConaughey. Penélope Cruz va descobrir immediatament que ja no estava enamorada d'ell. Que era parella. Les coses de l'amor, escolta'm, les coses de l'amor tenen això. Sí, sí, sí. Vale? O sigui, ara pensaràs que tot va ser un muntatge
No, no. Per favor, eh? Ella no ha caigut mai en aquest parany. Mai. Mai. És ser de luz, per favor. No, ser de cruz. És ser de cruz. És ser de cruz. Ella no ho faria mai. Però va ser fracassar i va coincidir en el moment. Quedem per ella i que Matthew McConaughey tenia una bona carrera. Després va ressuscitar, eh? Va enamorar ella. Ja està. I Matthew McConaughey és veritat que va poder resarcir-se una miqueta, però evidentment era com el nou Tom Cruise, el volien convertir en... Paul Newman, li deien el Paul Newman. El nou sex symbol, no?, de les pel·lícules, i aquesta pel·lícula va acabar en tota possibilitat de fer-ho. L'home després no s'ha esforçat molt a mantenir-se, de fet... Va guanyar un Òscar, després, va guanyar un Òscar. Sí, no, dic físicament. Ah, no. Veus una cara que a mi em recorda una mica a ratos amb, perdó, a Matthew Perry. Ah, sí? Sí. Pues mira que el ficaven com el nou Paul Newman, me'n recordo, quan va fer aquella amb la Sandra Bullock, aquella d'un poble racista. De Paul Newman solo ha habido uno. De Paul Newman només hi ha hagut un. I no me lo toquen. Sí. Doncs aquest ha sigut el rànquing de les pel·lícules que més han fracassat a la història i ara anem a la crítica de la setmana. Vinga, va! Vinga, i no mos enrotllarem molt per la crítica de la setmana. Mira, quina és la primera, Albert? Baixa la música. Sí. I atento. Atento, m'amorro al micro, eh? No et sortirà. No et sortirà. Xxt. Tingues fe. Vinga, va. Usar de què? Està mal. Pareixia el senyor Casamajor, també t'ho diré. El senyor Casamajor amb un moquet que se li ha quedat a la gola i... Va, deixa-me'l tornar a intentar, veure, no, no, perquè... que després no tenim temps, que me queda... És igual, deixa-me'l tornar a intentar. Vinga. De menut me sortia molt bé. El senyor de gal. Saben aquell que diu que era un tio que va per la calle? Ves? Senyores i senyors, per favor. Digues. Per favor, ja, abans de començar la crítica i tot el que vulgueu, doneu-li una oportunitat en aquesta pel·lícula. Si algo mereix el cinema espanyol, si algo mereix, i moltes coses no les mereix, són pel·lícules com aquesta. Què faràs? La crítica amb el tempo d'Eugenio? Sí. És que avui està quedant una secció com molt rara en ritme, de tot. No, perquè vas jugant, és el joc del ritme. Bueno, va, escolta, a lo que anàvem, Eugenio. Vinga, va. La pel·lícula d'Eugenio, el saben aquell? Pel·lícula de David Trueba. Bueno, jo no sé com definir-la. Tinc que separar dues coses. Sí. Una, el fet de que sempre he sigut un fan d'Eugenio i l'època que relata la pel·lícula és l'època de la meva infància i els xistes que surten són els xistes de la meva infància amb aquelles cintes de casset posades amb els viatges que fèiem en família de la Ràpita a Arenys de Mar, de pujada i de baixada, les cintes d'Eugenio, una darrere una altra, en bucle etern, i quan ens cansàvem dels xistes posàvem la trinca, i amb això ja t'ho he dit tot, ¿vale? Era la trinca Eugenio, era la mescla, el viatge a Barcelona, bàsicament era, el resum era aquest, ¿vale? Tant d'anada com de pujada. ¿Vale? Claro, llavors hi ha una part com emocional amb la que connectes des del minut 1. Però també té un mèrit. I jo li vull aplaudir això al David Trueba. És a dir, ha aconseguit captar l'essència d'aquella època, l'essència d'aquells... No, d'aquella olor d'aquella època. Almenys a mi m'ha fet viatjar fins allí. I això ja, només per ahir, tots els que vinguem d'ahir, xulíssim. És que a més, surt casa meva i tot, surt on vivia sí, jo. Sí. El problema està, dic el problema, que jo no trobo cap problema, eh? Jo també tinc clara la part B, però no sóc gens objectiu. A mi em sembla un pel·lículon absolut. Una de les millors pel·lícules espanyoles que he vist, sincerament ho dic, eh? I home, seria un top 20 fàcil, el qual està molt bé, eh? Perquè hi ha molt bones pel·lícules espanyoles, aprofito per dir, eh? Molt bones. Però la del Saben Aquel ja forma part de
del llistat. Les interpretacions són molt bones. Les interpretacions són magnífiques. El David Verdaguer està... La història té una sensibilitat. Té un dibuix. És veritat que el dibuix del personatge és, diguem-ho així, molt benèvol, no? És benèvol, sí, sentit... parla d'una part de la seva vida, hi ha coses que no expliquen, s'intradiuen, o sigui, jo crec que el Trueba tampoc no ha volgut... fer com... No manda lo morbós. No ha volgut fer com la sèrie de Bosé o com lo de Bàrbara i Rey. Manda lo sentimental. Bàrbara i Cristo, no? Cristo i Rey. T'expliquen d'un... Exacte. T'expliquen la vida d'un humorista que... Per dins no és gens divertit, és un home trist, realment és un home molt trist. Una persona depressiva. Molt depressiu, però al mateix temps és un bon pare, és... O, sigui, és, té un, o intenta ser-ho, no? És una persona intenta, que intenta és ser. És un home que intenta però no aconsegueix. Però tots sabem, perquè hem vist el documental d'Eugenio, doncs, dels vicis que per desgràcia pues, va adquirir en vida, d'acord? A la pel·lícula no fa menció, sí que deixa alguna pista, però és molt... suau i és molt així com te lo digo però sin decírtelo, d'acord? I per tant és benèvol, però és igual, el personatge és increïble, crec que hauria de ser el Goya d'aquest any. A veure, jo el David Verdaguer... Hauria de dur tots els Goya. El David Verdaguer fa una bona interpretació, la que fa la de Conxita també ho fan tots molt bé. És una pel·lícula que es nota que és petiteta, que és barata i que tot així... juguen aquest classicisme, crec, que inclús recorda un Clint Eastwood. És un historión, sí. És un historión. És una pel·lícula meravellosa. I, a més, cuidao... Sense arribar a dramatis, que no arriba... La vida d'Eugenio, eh? No, només és la part més important de la vida seva, potser, no? A nivell personal, perquè realment professional, ho peta... encara més després, però sí, ja sí, no sabem sí. Res de tot això. Però amb un saber què pensa un personatge, això és, ho diu molt, i hi ha una escena quasi al final que se'n va ell a treballar i allò sí. Me pareix una brutalitat tal com està confeccionat el plano, de com està actuat i tot el que representa és... Que és magnífica. És magnífica. Un peliculón absolut que recomanem, si no l'han tret, espero que no l'hagin tret encara, però clar, és d'aquestes petites, amb poques còpies, tot el que vulgueu, però per favor aneu a veure el Samen aquell si sou amants d'Eugenio, de la seva història o de l'Espanya dels 80, jo què sé, el que sigui, però de veritat, i més enllà d'allò, jo crec que hi ha una gran pel·lícula i per tant la gaudireu també com a pel·lícula per si mateixa. Molt bé, doncs aquesta és la de Samen aquell que diu, amb quina nota? Home, jo ja saps que deus no em sol posar i crec que seria excessiu, potser, vale? Evidentment. Però el nou serà guanyat. Molt bé, jo he vist la de The Marvels. Hombre, un altre nou, ho asseguro. No. Mira què et dic, és la pel·lícula que més... la pel·lícula més, més fracassada. No se podia saber. De Marvels. Ara hauries de posar, perdona, la gravació de l'últim programa, perquè ja ho vam dir. Sí, no, ho vam dir que seria així, estava tot predestinat i tothom ho diu. És una pel·lícula en el que denota moltes coses. Una, que la gent ja està saturada d'herois, que Marvel ha estirat potser massa el xiclet, que les últimes fases no han agradat, que la protagonista no aquella simpàtica amb molts seguidors. Tot així, la pel·lícula no és una mala pel·lícula. També. És una pel·lícula, t'ho vaig dir jo, és una pel·lícula que necessita Marvel? No la necessita. O sigui, no, tu pots mirar... O sigui, Kevin Feige, que és el creador d'aquest univers cinematogràfic Marvel, se li ha menjat el seu propi la seva pròpia bèstia. Vull dir que ell, al principi, sí que va crear pel·lícules independents i després va veure que era xulo anar lligant-les per fer el crossover de Los Vengadores i crear la història que va crear, i clar, arriba un punt que aquesta pel·lícula, si ell no hagués creat aquest univers, a lo millor hagués agradat més. Vull dir, tu ja la mires com un capítol més d'aquesta supersèrie que ha creat. El problema és que ells mateixos cauen... I clar, per exemple, una de les protagonistes, que és la Miss Marvel, que és la xica jove. Clar, tu si no tens Disney Plus no saps qui és aquesta xica. Primer clar. De tot. Saps? Clar. Ja t'he perds alguna cosa. Si no has vist una pel·lícula de la Capitana Marvel, ja no saps... aquesta pel·lícula més coincidia de que havies de saber d'on venia també... A part de tindre Disney Plus, la sèrie tenies que tindre el coratge d'acabar-la. Sí, però te dic que són tres personatges... Mala no, lo siguiente. De les tres personatges, dos tenies que haver seguit la sèrie, perquè la pel·lícula no t'expliquen d'on venen. Clar. No te les expliquen. I que la pel·lícula està bé, és una pel·lícula curta, que va pam, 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 és entretinguda, però clar, si les compares amb...
si les compares amb altres que ha fet Marvel, doncs clar, doncs surt perdent. Encara així, jo crec que supera, de creus, a moltes que ha fet Marvel. Supera molt. Sí, no. És entretinguda. Té un 5.5-6. Ja està. És més de lo que era. Sí, està bé, sí. Ja està. I la Brie Larson ho fa bé aquí. Crec que inclús el seu personatge que crea més simpatia que potser a la Capitana Marvel, que recordem que va ser una de les pel·lícules que més va trontollar també de Marvel, de l'univers cinematogràfic. Que no va agradar. Va ser una de les aquelles que ja començava a Kevin Feige, aquí ja estaves patinant una miqueta. Que no es pot ser perfecta. Allargant massa, ja. No es pot ser perfecta. Però que dins del que cap hi ha pitjors pel·lícules que s'han fet en Marvel que aquesta. I ja està. I t'ho passes bé. És una pel·lícula per passar-t'ho bé. 5.5. 5.5. Vista i oblidada, que diem, no? Sí, sí. Vale, pues... Anem on? Ens veiem ja d'aquí 2 setmanes. Que passis molt bona setmana, Albert. Igualment, gent d'Amposta. Vinga, i ara escolta la cançó de Rosalía, ja veuràs. Els chapistes estem en batros. Vinga, adéu. Chapistes, que malament sona. No.